que passa és que veníem d'uns últims anys amb una tradició política que ha abandonat el carrer. Per tant, no és que no hi hagi lligam, és que no hi ha carrer. La clau per mantenir el lligam entre les lluites del carrer i la lluita a la institució és que nosaltres, militants, assemblees, col·lectius, etc., allò que es deia, la pota al carrer i la pota a les institucions, nosaltres gairebé tenim els dos peus al carrer i una mà a les institucions, perquè volem estar ben arrelats al carrer i no volem que les institucions ens desactivin. Parlar de llenguatges recargolats, complexos, perquè el conjunt de la ciutadania no acabi d'entendre ben bé què passa, és una estratègia. I això nosaltres, aquesta és una de les coses que intentem desactivar a dins dels ajuntaments i ara al Parlament. I el diner públic va a que aquestes empreses privades gestionin uns serveis públics que cada dia tenen menys qualitat, que cada dia tenen unes condicions laborals pitjors per a la classe treballadora, i nosaltres diem, farem això. El primer front de batalla que tenim ara és polítiques per retornar, primer, poder polític als ajuntaments per fer una gestió directa dels serveis, i això vol dir anar creixent també a nivell municipal, tenir clar com es gestiona i què es gestiona amb els nostres serveis, tenir eines per fer polítiques socials amb els nostres serveis. I el sector privat vol menjar-se aquest pastís també. No tenen cap mena d'escrúpol en prendre'ns la sanitat, en prendre'ns la cultura, en prendre'ns l'educació, en prendre'ns el que calgui. La bèstia és sempre el mateix. Si volem fer front a tota aquesta agressió, jo penso que hem d'apostar per ser moviments populars amplis. I això vol dir redefinir llenguatges, abandonar pràctiques marginalistes i ser molts, perquè si no som molts no els hi podem plantar cara. Com fem arribar aquest missatge de que s'organitzin o aquest missatge de que també som classe obrera en aquella persona que curra 10 hores en un restaurant per poder-se anar de viatge al Carib i res més, o en una dona que treballa totes les nits en una discoteca per poder-se posar uns pis nous i res més. Que hi ha moltíssims sectors socials d'això, que la fase d'expansió i el creixement econòmic també ens han vengut de moto. I molts ens hem cregut, i això també, a vegades també hem de fer una crisi d'autoresponsabilitat, de corresponsabilitat i d'autocrítica. El problema, i també és fàcil dir que culpes els de dalt, però que els hi hem permès també. El principal és d'ells, per suposat, per tot el que fan, però som nosaltres que hem de continuar creixent. I això és la màxima de la desobediència civil del moviment pels drets civils de la lluita afroamericana als Estats Units. El problema mai és el que fa una minoria particularment cruel o particularment dolorosa. El problema és el que fa o deixa de fer la majoria, resistint-se o acceptant-se. ¿De qué está sirviendo a la CUP tener una mano, como decía Jordi antes, en el Parlamento y 2 pies en la cama? I 3 persones, ho deixo venir claríssim el primer dia, no canvien mai res enlloc. Qui canvia el protagonisme és de la societat, és de la gent i és de les lluites socials. Nosaltres estem allà, no a dalt, sinó al costat. Al costat o darrere, per dir, està passant això, i aquestes són les reivindicacions d'amplis sectors socials, però si no, no té cap sentit. I finalment dir-vos que ens en sortirem, que serem un nou país independent en el món, que transformarem aquesta bogeria que es diu capitalisme i que avançarem cap a una societat millor i un país molt més interessant i més agradable. Desobeïu, desobeïu i desobeïu. Amb la desobediència avançarem. Desobeint amb exemples com s'ha fet des de la PA, com s'ha fet des de campanyes com el no vull pagar els peatges i com haurem de fer en un futur escenari on l'estat espanyol negarà el dret a una consulta, però sobretot des de la ciutadania haurem de desobeir i, si cal, treure les urnes al carrer i demostrar al món sencer que aquí el que volem és democràcia, el que volem és llibertat i el que volem és un món millor. Per tant, activació popular, desobediència civil, construcció d'alternatives, tenim moltíssimes. El país que arribarà ja està arribant, fa temps que s'està construint, i també, finalment, com una via complementària, la via institucional, també per desallotjar d'unes institucions polítiques comunes aquells que es pensaven que eren els nostres propietaris. Per nosaltres, autodeterminació, canviar-ho tot és això, és retornar al país als seus legítims propietaris. Que no és Abertis, que no és Acciona, que no és Goldman Sachs, que sou cadascun i cadascuna de vosaltres. Per això vosaltres sou els imprescindibles. Gràcies per ser imprescindibles.